en el col·legi i els events, tinc 13 anys i vinc de la falla Barri Sant Gregori. La meva falla són molt agradables tots, en general. Els meus companys són molt simpàtics. Participem en la cabalgada i en la carrossa. No canviaria res, em gusten tant com estem. El meu acte favorit és la presentació. Deu tenir presència, saber com posar-se en cada acte i tenir una sonrisa sempre a la cara. Jo penso que seran iguals, amb els vestits més modernitzats i hi haurà més actes. Ser fallera major infantil de Torrent y de mayor me gustaría llegar a ser médica.